Aquí estem fent una entrevista a la senyora Magdalena Guarí Amposta, del Pinell de Brai. I, bueno, la primera pregunta. Digues. Quin any vas néixer? Quin any vaig néixer? Sí. Lo de 7, de l'any de 7. Vale. Quants anys tenies D'abril. De 7 d'abril. Vale. Quants anys tenies quan va començar la guerra? Ai, sí, de 9 anys. De 9. Més o menys així per damunt, com la vas viure, la guerra? Com vaig viure? Sí. Malament. Me van matar l'home i el xiquet va quedar en un mes i jo havia de frente d'una casa per a l'altra. Malament. Malament. I tant. Vaig passar 2 o 3 anys molt dolents. En què vas viure aquestes tragèdies d'esta guerra? Si vas... En què vas viure? En què estaves? Molts de casa, vaig tornar a fer cap a casa, cap a la mare, a la meva casa, que era a Marcelí. Sí, vull dir, qui eren, més o menys? Oh, no em podia despatxar. Mira, si m'haguessin despatxat, hagueren anat d'una casa per cada tres. Ja. Que vas haver de marxar al poble o te vas quedar? Després ja em vaig quedar al poble que al matar l'home, doncs jo ja vaig tornar a fer cap aquí i ja he estat sempre aquí. Com va haver bombardejos al Pinell? Com vos vau amagar? Com vos vau escapar? Pues els bombardejos, ai, sí. A la bodega. A la bodega? A la bodega allà en un matalapi, sinó un sac de palla, malament del tot. No es pot explicar el que es va passar en la guerra. Tots no van dir que, però quasi tot el poble va passar molt dolent. Com era el poble durant la guerra? Com era? Un poblet que cada un no era com ara. Que tots volem una casa en l'altra. Després, cada casa era firme a casa. Perquè ara és una barreja que ja no saps. La gent jove, però després no. Molt diferent. Que si vau tenir dificultats en menjar, beure... En la guerra, molt. Vam patir molt. Però tot se va passar. Com va finalitzar la guerra? Com vau començar de nou? Com vau superar-ho? Hombre, pues després me van donar el telèfon públic i després l'estanc i em vaig anar acampant. Era el fruit que collíem, que tenim terra, i es va passar. Les sobres que hi ha ara no hi estaven, però tothom estava igual. Clar. Quin és el vostre punt de vista sobre la guerra quan la vau viure tan jove? Bueno, tan jove tampoc, però va. Sí. Ai, jove fill, de 9 anys jo a la guerra. Me vaig quedar, quan se va assallar la guerra, me van matar l'home i el xiquet que tenia un mes, el fill, i a Campet. Després jo estava a Garcia i em van arreplegar a la meva casa aquí al Pinell. I vaig acampar amb aquell Pinell. No es pot explicar les coses que es va passar. Segons qui no va passar tant, però a mi em va passar de tot. Fora de... Què més? No te recordes de cap història? Jo? Sí sé cap història, Sí. La història de la guerra dolenta que van passar i m'he fet bella. Bueno, ja. Vale. I saps quants anys tinc? Claro, Ah, 102. pues mira, alegos en 3. Ja.
Ai, fill, se va passar. No es pot explicar el que es va passar. Segons qui ho va passar de totes les maneres. Com que la guerra de Benifallet recte a Corbera va agafar el Pinell, però a Gandesa no van passar res. Són coses de la guerra que a Benifallet van ficar a les serres, com que són les serres tan altes, van ficar els aparatos i just ell va passar pel Pinell. I van passar molt dolent. Però tens alguna fotografia, carta o alguna cosa de l'època? no. O sigui, però de velles, d'altres. Però així una foto estranya no. Com creus que es podrien prevenir els conflictes estos? Com creus que es podrien prevenir els conflictes estos que passen? Els conflictes bèl·lics? Oh, què vols que et diga? No ho entenc jo, tot això, no sé. Bueno, ja està. És molt diferent. Les preguntes d'ara, el que sabíem després, que no sabíem res, però... Què vols? Coses estranyes. Vull dir, com creu que podríem prevenir això i que hi hagués pau? Hombre, van passar els teus 5 anys molt dolents. Segons qui, els que eren del partit, no van passar tant... Però, mira, ja ha passat tot, deixem-ho anar. Els partits són molt dolents. El partit de les idees, a dreta i esquerra, és molt dolent. Ara, tot això, millor que no ho veigués. Perquè un que era comunista i esquerra i l'altre de dreta, doncs mira, ja res. Això no conto que ho vingo més ja, la guerra. Va ser molt dolenta. La guerra civil és molt dolenta. El que és aquí a Catalunya es va passar molt dolent. Jo a les altres nacions no sé què van passar, però aquí es va passar segons qui. Però no es pot triar això. Què farem? Culpa li van donar. Així és que el món, fill. Com creus que es podien prevenir aquests conflictes? Com creus que es podien parar aquestes guerres perquè són tan cruels i tot? Com què? Com creus que no podria haver guerra? Què és el que es podria fer per a no haver guerra? O que es podrien parar aquests conflictes? Ai, què et penses que està molt lluny ara la guerra? Perquè són molt sàvids, però oi. Tothom volia manar i tothom volia allò. I és el món així. Si penses que el que ara és com una guerra, ja veurem com s'acabarà. Com se va iniciar? Els partits, què? Com se va iniciar la guerra entre l'esquerra i la dreta aquí? Què són per què hi ha partits ara? Socialista i què més? I els altres. PSOE, Ciudadanos... A veure, doncs era igual. El que després no sabien tant de lletra. Era més fort, ben segur. No era com ara, però és el mateix. Després era petit i ara és en gros, tot el que hi ha. El món és igual. I vindrà un cop d'estat que tots volen manar i tots volen omplir la butxaca. O la manarrai, la butxaca. I això no pot ser. Molt diferent, fill. Alguna carta o algun paper? Les cartes que va fer estant a la presó, sí. Tinc les cartes. La verdadera
me la van prendre els soldats. Però com que el meu home era de Garcia, abans de donar-me'ls a mi naturals, que jo estava al Pinell, ells se van treure còpia. I gràcies d'aquella còpia. Perquè les naturals, quan van entrar a Llima, les van prendre. No sé què en van treure de prendre les gardes. Que nosaltres anàvem de Plansmur a casa, de casa a Plansmur. Els soldats igual estaven allà com aquí. Ai, sí, no us ho podeu arribar a pensar mai del que és la guerra. I nosaltres estàvem al ple guerra, no a Gandesa. Tot això era la guerra, van passar la guerra. I jo les cartes, gràcies de donar-me les naturals a mi, a Garcia, com que el meu home era fill de Garcia, van treure còpia de les cartes, però les naturals les van prendre. Perquè veníem de Planes de Morè, amb tot el fatet, ho vam deixar baix del celler, i els soldats, com que eren amos d'entrar a totes les cases, entren i intenten anar a prendre la carta. Digues. Com vas portar a la botiga de l'estanc? Com vaig portar l'estanc? Sí. Doncs mira, tenia el títol de l'estanquera, que el vaig entregar quan vaig voler, tota la vida. I el vaig entregar al fill. Però el vaig tindre 40 anys, almenys. Què venies a l'estanc? Com era? Què venia? Tabaco! No era de botiga, no vaig fer botiga en l'estanc. Cada setmana, o cada 15 dies, hi havia uns dies assenyalats per anar a fer saque. Però si tenies tabaco, no anaves fins la setmana que ve. Per exemple, esta setmana és dijous i divendres. Si tenies tabaco, ja no anaves a fer saque. Esperaves l'altra setmana. I a setmana, hi havia un jefe que es cuidava de tots els estancs de la comarca. I jo demanava una caixa mira, no sé tampoc, de tabaco, 200 d'una altra cosa, 100 d'un altre pedido. I els del Pinell, com ara Fontana, anaven a la tabacalera i carregaven el tabaco, però ja estava pagat, ja l'havíem de pagar per davant. I després no venies. I què vau viure? I que vam viure després, vam passar tot el laboratori, me van donar el telèfon públic, que després era el telèfon públic, després m'hagueren donat tot el que haguera demanat. Però com que el meu cap no està en això, no vaig demanar res. Després me van donar el telèfon que encara tindria ara, públic. I tot això del tabaco... Sí. El telèfon en títol. No ho sé explicar jo. Però... si no l'hagués entregat, encara el tindria ara. Bueno, aquí queda concluida la entrevista. Ja? Sí. Pues mira.